A la sessió d'avui una cosa que he trobat interessant és que eh, existeixen dos, dos tipus d'apropaments per modelar l'activitat la, social en, en, el, en sistemes com, a, com el Decidim. Hi hauria un apropament que seria modelar un, un modelar la dinàmica fent servir models molt senzills que són interpretables i tenen pocs paràmetres però potser també caldria tenir en compte que existeixen altres models que estan presents ja a la societat i que estan influint en la nostra democràcia, com són els models més típics d'aprenentatge automàtic, que funcionen com caixes negres i no són tan interpretables. Llavors, una pregunta que s hauríem de fer des del punt de vista del Decidim Barcelona és fins a, fins a quin punt aquests altres, diguéssim, apropaments per tal de modelar l'activitat en, en aquestes plataformes s'ha d'incorporar en elles. Un altre aspecte que crec que també seria interessant tenir en compte és una mica anar més enllà del, del que serien models descriptius. D'acord, això ja quan a la, a la recerca, com si diguéssim, que de que estudia l'anàlisi la, d'aquests sistemes, és una mica anar més enllà i no simplement eh utilitzar les dades per descriure el comportament, però també com poder eh utilitzar aquestes dades per poder intervenir en el sistema de manera de que podem provocar canvis en aquest sistema, no? Com com diguem, tancar el, el cicle de manera que hi hagi una espècie de retroalimentació i puguem definir polítiques o preses o decisions que que siguin que siguin interessants, en el sentit de que ajudessin a, a optimitzar un, una mesura de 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 rendiment del sistema en general. El perill en què, en què podem caure aquí és que aquesta mesura, que en teoria estaríem intentant optimitzar, no estigués alineada amb, amb, els, amb els valors democràtics que intenta, que intenta aquesta plataforma em, i això és un problema, jo entenc, que, que és obert i que una de les, de les preguntes claus que jo entenc és fins a quin punt volem automatitzar els processos d'una plataforma que se suposa que ha de ser obertament democràtica.